La mobilitat sostenible és clau per al futur de Barcelona. Els mitjans de desplaçament més nets permeten fer front a l'emergència climàtica, lluitar contra la contaminació i alliberar l'espai públic per a usos veïnals en una ciutat densa com la nostra. Per això, l'Ajuntament ha desenvolupat el model Superilla Barcelona, que impulsa una manera de moure's més saludable en benefici de la qualitat de vida i la salut de tota la ciutadania. Treballem per alliberar espais dels vehicles de motor i convertir-los en zones segures per al desplaçament sostenible, a peu, en bicicleta i en transport públic, buscant un reequilibri de l'espai urbà amb diverses actuacions. Donem prioritat a la mobilitat a peu, perquè ens puguem desplaçar caminant de manera segura, ràpida i confortable, amb zones pacificades al trànsit i amb una mobilitat accessible per tothom. Fem del transport públic col·lectiu un mitjà de desplaçament de referència, millorant-ne el servei i l'eficiència i adaptant-lo a la nova situació amb totes les eines tecnològiques disponibles. Hem ideat 8 noves àrees de servei d'autobús a demanda en els diferents districtes, 3 de les quals es preveuen implantar a finals del 2021. A més, sumem cada cop més busos sostenibles per aconseguir una flota de baixes emissions l'any 2030. Al servei de metro entren en funcionament noves estacions de la línia 10 Sud, la nova estació d'Ernest Lluch a la línia 5 i s'afegeixen nous trens més accessibles i amb manteniment digitalitzat per més seguretat. Iniciem la connexió dels 2 tramvies per facilitar la mobilitat metropolitana i descongestionar la ciutat amb un transport més net i eficient. I apostem pel desenvolupament de grans infraestructures d'intercanvi modal i per la mobilitat elèctrica amb la indústria local. Els 240 quilòmetres de carril bici actual seguiran creixent, però també es milloraran les connexions de la infraestructura existent i es treballarà per augmentar la seguretat de ciclistes i vianants. A més, s'incorporaran 1.000 bicicletes elèctriques del Bicing a les 519 estacions actuals, 97 de les quals van acabar d'incorporar-se a la xarxa durant la pandèmia. Perquè aquesta és la Barcelona que volem. Una Barcelona adequada als nous temps, amable i sostenible. Una Barcelona que marqui camí com a ciutat del segle XXI. Superilla Barcelona.